En aquest cas diputat al Parlament de Catalunya. Diputat al Parlament de Catalunya, molt bé. Què s'ha decidit avui en aquesta reunió d'Avancem? Bé, constituir Avancem com un instrument al servei de la reconstrucció de l'espai socialista, com un instrument polític, com un actor polític interlocutor amb diferents espais de l'espai socialista que estan en diàspora, i grups que neixen. Avui, per exemple, hem fet un acord amb l'ECAR, estem treballant amb altres col·lectius socialistes, i també per la construcció d'una alternativa de progrés a Catalunya. En aquest sentit, també acords de relació amb moltes persones del PSC, també amb Iniciativa amb Esquerra Republicana, perquè creiem que realment Catalunya el que necessita és això, són alternatives a nivell local, a nivell nacional, de progrés, de canvi a un model econòmic i a una situació econòmica dramàtica que només l'esquerra, des del nostre punt de vista, pot resoldre, i també, naturalment, en el procés que Catalunya està vivint, en el qual l'esquerra té un paper central. Aquests dos punts de vista, i també en la línia de la regeneració democràtica, creiem que cal unificar un pol important de l'espai socialista que sigui capaç de confluir també amb altres espais de l'esquerra. Us heu constituït com a partit avui? No, som una associació que actua, com un actor polític independent. Però us heu de constituir com a partit polític per... Inicialment no és el nostre plantejament en aquests moments. Pensem que hi ha molts de partits que justament es necessita és confluència, és unió, i per tant, des d'aquest punt de vista, si és necessari ho farem, però no és en aquests moments la... Aprovàveu tot aquest document municipal per poder tenir certa presència a les eleccions municipals de l'any que ve? Plantegeu l'opció de presentar-vos com a llistes? Plantegem l'opció de que si hi ha col·lectius progressistes a les ciutats, als pobles de Catalunya que es volen organitzar a través d'Avancem, doncs tindran l'oportunitat de fer-ho, però també amb la voluntat de confluir, i per tant, més que de rivalitzar amb altres partits d'esquerres, amb la voluntat de crear alternatives d'esquerra allà on estan funcionant, fantàstic, i on no existeixen, poder-les anar creant. I els alcaldes que ara són alcaldes i regidors del PSC, però que se senten propers a vosaltres o que formen part d'aquesta corrent vostra, què han de fer? Doncs el que els hi sembli, perquè Avancem no és una secta, sinó que és un projecte polític que vol fer confluir a la gent, i per tant, qui vulgui militar en un partit polític, presentar-se per aquell partit polític, Avancem li donarà recolzament. No farem no és excloent participar del projecte Avancem, en participar en projectes polítics forma partit. Des d'aquest punt de vista, tot això, el que creguin que és millor pel projecte, pel seu poble o ciutat. Parles d'aglutinar les esquerres, però l'eix sobiranista, diguem, que té molt a veure amb el vostre naixement, també, no? L'eix sobiranista sempre hem de fer. L'eix nacional creiem que no ha de ser un element que divideixi l'esquerra, perquè hi ha un element que és un punt de trobada, que és el dret a decidir. El dret a decidir és el punt de trobada dels qui pensen d'una manera i els que pensen d'una altra. Els que són independentistes i els que no ho són. Per tant, si un és independentista i respectarà el resultat, i un no és independentista i respectarà el resultat, per què no han de poder fer política plegats? Si els uneix justament aquest principi democràtic que és el poble el que ha de decidir. En aquest sentit, jo crec que el dret a decidir justament és un punt de trobada, un punt d'encontre i un punt d'unió. Sentíem aquest dematí que Miquel Iceta demanava que vostè deixés el seu escó. Quina resposta hi té a dir amb això? Només que jo prendré la decisió que prengui finalment. Jo havia vingut amb una decisió presa, els companys m'han insistit molt en una contrària, una diferent, i per tant m'ho porto i acabaré de decidir. Més enllà de quina sigui la decisió final, que prendré els propers dies, no sé si el futur primer secretari del partit, a la persona a la qual li he de demanar en primer lloc l'acte, és algú que ha tingut diferències amb el seu grup per votacions de caràcter polític, o són altres els problemes que hi ha en el grup parlamentari de caràcter ideològic i d'altre. Quan diu que venia amb una decisió presa i que li han fet canviar després d'haver sentit les intervencions aquí dins, entenc que vostè volia plegar i el que li han demanat aquí dins és que no ho fes, i ara dona voltes sobre això. Efectivament, jo crec que per respecte al que diu la gent ha de parar-se i escoltar, no? I ens ho farem. I quan ho decidireu, saps? Els propers dies. Molt bé. Vale.